Avui escoltarem una altra vegada, pots seure, sisplau, la fada dolça del senyor Tchaikovsky. A veure com ho dèieu? Tchaikovsky. Oi, el senyor Tchaikovsky. Tchaikovsky, quin nom, Era rus, era de Rússia, per això té aquest nom. I, us en recordeu l'altre dia que escoltàvem a la classe la fada dolça? Com camina la fada dolça? Així? No. Com camina la fada dolça? Així. Com camina la fada dolça? Així. Però com és així? Picant fort de talons? Sí. Com camina? Així. I com és així? Com es diu això? De? Doncs farem una cosa. Crec que vindrà la fada dolça. Ens hem de preparar molt bé per rebre. Aquí posa amb el cap, se'n va tallar i ara us posarem una fallida. Passa cap allà. Vinga, cap allà. Passeu per allà. I jo? Espera, cap allà, cap allà. I jo? Espera. Aquí li posi la mà al cap, a tu no t'he posat la mà al cap? Que guapíssim. Esteu preparats? Hola, Com vol venir? bona tarda. Vol venir amb nosaltres?